Surt fum de la muntanya del Fat. El temps s'escola de pressa i en Gandalf el Gris cavalca cap a Isengard per cercar el meu consell. Perquè és per això que heu vingut, no és així? Vell amic? Saruman. N'estàs segur d'això? Sí, completament. O sigui que l'anell del poder ha aparegut. Durant tots aquests anys era a la comarca. El tenia davant del nas. I tanmateix no va ser capaç de veure'l. El teu amor per les fulles dels mitgerols és clar que t'ha torbat la ment. Però encara tenim temps. Temps per aturar en Sauron si actuem de pressa. Temps? Quant temps creus que tenim? En Sauron ha recuperat gran part de la seva antiga força. Encara no pot assumir una forma física, però el seu esperit no ha perdut gens del seu poder. Des de l'amagatall de la seva fortalesa, el senyor de Mordor ho veu tot. El seu esguard travessa núvols, ombres, terra i carn. Saps prou bé de què parlo, Gandalf. Un ull immens, sense parpella, encerclat de foc. Sí, en Sauron. Atrau vers ell totes les forces del mal. No trigarà gens a plegar un exèrcit prou gran i poderós per atacar la Terra Mitjana. I vos ho sabeu. Com és? Perquè ho he vist. Un palantir és una arma molt perillosa, Saruman. Per què? Per què ens ha de fer por servir-nos-en? No sabem on són les pedres vidents perdudes. No sabem qui més pot estar mirant. Arribes més tard del que et penses. Les forces de Sauron ja han emprès la marxa. Els 9 han sortit de Minas Morgul. Els 9? Van travessar l'Isen la vella del solstici d'estiu. Avancen vestits de genets negres. Cap a la comarca. Trobaran l'anell. I mataran el seu portador. Frodo. Contra el poder de Mordor, la victòria no existeix. Ens hem d'unir a les seves tropes, Gandalf. Ens hem d'unir en Sauron. És el més assenyat, amic meu. Digueu-me, amic, quan fa que en Saruman l'assenyat va abandonar la raó per la follia.